En aquesta exposició mostrem els quaderns de dibuix de la nostra col·lecció. Picasso va fer més de 190 carnets de dibuix al llarg de la seva vida. Al museu conservem 17 de joventut i dos més, un de 1906 i un de 1957. Els primers 17 formen part de la col·lecció que Picasso va donar l'any 1970. L'exposició es divideix en 6 àmbits. En el primer trobem els quaderns fets abans d'arribar a Barcelona. Són els dos quaderns que Picasso va fer a La Corunya quan tenia 13 anys i el quadern itinerant que podem dir que comença a Madrid i acaba a Barcelona. Són quaderns molt interessants perquè veiem com el Picasso nen comença a dibuixar fora de l'escola, no? Ell va a l'escola de Belles Arts, que comença a fer dibuixos fora de l'escola i com mica en mica comença a ser ja el Picasso que ens acostumarem i coneixerem després, el Picasso lliure. D'aquests carnets, poder, el més interessant és el que fa entre Madrid, Màlaga i Barcelona, que, en el qual veiem còpies d'obres de Velázquez, veiem també estudis preparatoris per al vell pescador i veiem aquests dubtes i aquest joc continu que Picasso fa en aquests moments entre l'academicisme i un art molt més lliure. En la segona sala tenim 6 quaderns que Picasso fa entre 1895 i 1897 a Barcelona. Són el que podríem titular els carnets acadèmics. És el moment que Picasso està anant a les classes a l'escola de Llotja i en aquests quaderns veiem realment quantitat d'esbossos acadèmics. Per exemple, hi ha un carnet d'aquests que són pràcticament estudis de mans. Picasso sempre recordava la dificultat que tenen els artistes per dibuixar les mans i sempre deia les paraules del seu pare: en la mano se ve la mano. Altres quaderns estan plens de dibuixos acadèmics, còpies d'escultures com la Venus de Milo, la Venus de Medici, el Laoconte i els seus fills devorats per les serps. Altres dibuixos, hi ha models en natural, com Guadalupe, com el pintor Soleil, i altres quaderns hi ha dibuixos preparatoris per a obres més importants com pot ser la Primera Comunió.